40 ciutats i 40 cançons per concert. És la fórmula que ha escollit la banda californiana de punk rock NoFX per fer la seva última gira, la de comiat a 40 anys de trajectòria. Després de dues nits en ple absolut al poble espanyol, el baixista i vocalista Fat Mike ha desbordat energia a l'escenari en el tercer i últim concert a Barcelona, conscient que segueix sent una de les icones del punk. It's the reason that we're doing our final tour. I still think we're really good. And I want to be my best. Our last shows, I want to be fucking great. Hello, welcome to our last show. After 40 years, it's apropos. Autèntic, provocador i generós, amb un públic entregat i que s'ha deixat anar en cada tema. A Barcelona, en 3 dies, han tocat 120 cançons de 6 àlbums diferents i han concentrat unes 15.000 persones. Senyal inequívoc que el punk ni ha mort ni morirà. No, wherever there's a fucking band of kids playing in their garage, you know, getting drunk, learning how to play their instruments, then punk rock's alive. A baix de l'escenari, una barreja de públic local i estranger, a qui la contundència del seu punk els transporta a la seva adolescència. És el primer cop que els hi veig, eh? I tinc 42 anys i els segueixo als 16. Des que soy niño, que NoFX és los padres de punk rock i ja està. Uns quants afortunats han gaudit de l'últim concert dels NoFX a Barcelona des d'aquí, des de dalt de l'escenari, assaborint cada tema com si fos l'últim. Els californians posen punt i final a la seva trajectòria i per molts dels seus fans també significa el final d'una etapa vital. Eduard Vallès, Santiago, TV3, Barcelona.